El dia del concert comença, diguéssim, a Vic, més o menys el dia abans ja hem quedat en una hora. Som amb la Iaia, el grup de música guanyador del famós concurs Sona Nou. Com és un dia de concert d'un grup que comença a fer-se un nom? Per saber-ho, els acompanyem durant la seva estada a Salt, on actuaran a la Casa de la Música La Mirona. Les Cases de la Música, diguéssim, és una associació de sales que estan enxarxades i cada mes fan el grup del mes. Són grups emergents i així. Llavors ens van trucar perquè ells ens havien votat com a grup del mes i si t'agafen, diguéssim, ja tens les 6 sales aquestes on vas a fer el concert, és com un pack. Una condició, la de grup del mes, que no els assegura una gran afluència de públic, però de moment la Iaia es concentra en les proves de so, que generen més d'un imprevist. Acabades les proves de so, ens trobem amb els 3 components al seu camerino. Allà ens expliquen que la vida dels músics no sempre és fàcil. Els músics és una feina complicada per si, de nits, uns horaris una mica especials, i si no, diguéssim, si tots els elements no estan ben, no sé, cuidats amb carinyo, a vegades et trobes amb coses una mica desagradables. Un factor clau que pot condicionar la satisfacció dels músics és, sens dubte, l'organització i la sala del concert. I amb tot plegat és gust, diguéssim, que les sales, diguéssim, s'ocorrin una mica, no? O sigui, que t'atenguin bé, que estiguin per tu, que tinguin el material adient. Uns requisits que no sempre es compleixen, perquè hi ha algunes sales poc professionals. No tenen cultura de concerts o no tenen sensibilitat de cara als músics o coses d'aquestes i et pots menjar un fullon de cal Déu, no? I si el concert no està ben muntat, doncs a vegades és com desagradable anar a tocar depèn de on, no? Mentre l'Ernest, cantant de la Iaia, ens explica el principal conflicte del circuit musical, el responsable de la sala ens interromp. Teniu temps per anar a sopar, llavors jo us aconsello, tenim un lloc a la vora. Dit i fet, la Iaia ens convida a sopar i nosaltres ho aprofitarem per parlar dels seus orígens. La Iaia va començar, no sé, a casa meva, doncs em vaig comprar l'aparell aquest dels loops. Un aparell, el dels loops, que és precisament l'element que diferencia la Iaia de la resta de grups. Loops és gravar una cosa, diguéssim, a temps real i repetir-ho en aquell mateix moment. I anar donant voltes sobre el que has gravat. Tot parlant se'ns fa tard. Arriba l'hora del concert i el grup marxa cap al camerino, on mata els nervis fent el que millor sap fer, tocar. Mentrestant, nosaltres anem cap a la sala, on parlarem amb el públic durant el concert. Vaig passant de llarg, cases de ciutat, molts metres de pals d'electricitat. La veritat és que no els havia escoltat mai i m'està agradant bastant. El que passa és que són totes les cançons una mica lentes, vull dir que si vens aquí a ballar i tal, doncs bueno. Bueno, jo no havia sentit mai cap cançó seva, m'estan agradant molt, sobretot perquè trobo molt original l'efecte aquest que fan d'acoplar el que està cantant sobre el que ha cantat abans. A més els trobo molt entretinguts. El concert es fa curt, arriba l'última cançó i amb ella un llarg aplaudiment final. Altre cop al camerino, l'Ernest es mostra satisfet per com ha anat tot plegat. Jo crec que musicalment ha estat bé, però costava una mica que la gent estava molt freda, i almenys a dalt ho sentia així. Però bueno, ens ha estat escoltant, han estat per nosaltres i que hi hagi tanta gent és un privilegi, tio. Un privilegi que no oblidarà ni la Iaia ni nosaltres, que hem pogut compartir un dia de concert amb un dels grups emergents del moment.